46 estudiants de tots els instituts públics de Cornellà de Llobregat creen un espectacle digital a través de Live Coding. Què és el Live Coding, us preguntareu? El Live Coding és una forma d'art escènic on la creativitat i la programació s'uneixen. Això vol dir que les noies programen en directe fent servir dos entorns de programació per blocs que s'anomenen Snap i Microblocs. Programant amb microblocs, les estudiants creen les melodies i programant amb Snap generen formes de colors en moviment. La música i la part gràfica es sincronitzen i així ofereixen un espectacle digital, visual i sonor únic.